Bona tarda, senyores i senyors. Iniciem la nostra programació amb un avanç informatiu. Seguirà TV3 segona vegada amb trossos i curar-se en sèrie. Ja a dos quarts de tres podran veure Telenotícies migdia. Bé, a un quart de quatre, el capítol de la sèrie brasilera Dancing Days. I a les 4:10 el programa audiovisual. Moltes gràcies per la seva atenció.